Avui vos parlem de persones lluitadores, dels verdaders protagonistes de Canals, els que estan disponibles 24 hores al dia, 365 dies de l'any. Els comerciants i negocis del nostre poble. Gent que ens coneix de prop, que ens crida pel nostre nom, que són veïns, amics i inclús família, que són senya de la nostra identitat, que generen llocs de treball, els que ambienten els nostres carrers. Els que ens donen un tracte personalitzat i de confiança, i aconsellen sense pressa, que saps que et donaran el millor. Abans de comprar, para't a pensar. T'imagines un poble sense ells? Per això necessiten el nostre suport, el nostre compromís i la nostra confiança. Invertir en els comerços locals és invertir en nosaltres mateixa, el teu comerç. El comerç de proximitat, per proper, per local, per nostre. El comerç local dona vida al nostre poble. Apostem pel seu futur, perquè ens importa, perquè formem part d'ell. Canals Comercial. Les teues compres al poble millor que cap lloc. Ajuntament de Canals.